Molt bé. Bon dia. Em disposo a fer la xerrada sobre la Zapa, versió comprimida per ser carregada al curs d'Odissea. Disculpeu qualsevol error. Ho he de fer d'una tirada, no podré editar i espero que quedi clar. Disculpeu les molèsties. Bé, doncs soc el Carles Sobrepera, soc director del CREDA de Barcelona i encantat de la vida faig aquesta petita presentació per col·laborar en aquest projecte. Anem a veure. L'he comprimit una mica i tinc una presentació una mica diferent de la resta, així que tindré aturades com aquesta. Ens hem d'ubicar en el moment que fem una KEI, imagino un centre que ha fet la Zapa, que segurament tindrà uns resultats baixos pel que fa al desenvolupament del llenguatge oral, segurament escrit, i trobarem aquest moment de què hem de fer, no? Com hem d'intervenir, què podem fer amb aquest centre perquè millori les seves pràctiques educatives i això tingui un impacte en el desenvolupament del llenguatge oral. Llavors, el que hem de fer és, abans de res, donar unes orientacions i unes consideracions prèvies de quins són, aquí posem, els ingredients que fan possible el desenvolupament del llenguatge. És a dir, què és allò que fa falta perquè els alumnes del nostre país desenvolupin, i de qualsevol país, desenvolupin llenguatge oral. I això ens ajudarà després, com veureu, a fer propostes d'activitats, perquè, tot i que a la part final, la penúltima, hi ha algunes propostes d'activitats, com ja veureu i ja entendreu i ja sabreu, qualsevol proposta que consideri aquestes prèvies, aquests ingredients que fan possible el desenvolupament del llenguatge serà bona. Però hem d'entendre això també per poder-ho traslladar als centres, perquè els centres actualment han de combinar moltes indicacions de tots tipus, que moltes potser són bones, d'altres potser no tant, però moltes vegades quan les combinem totes juntes el resultat és el que tenim, que és dolent. Per tant, entenguem això i dediquem un moment a aquestes consideracions prèvies a com es desenvolupa el llenguatge. Per fer-ho, jo em baso en un article, tot i que n'hi ha molts, hi ha centenars d'estudis, hi ha moltíssima evidència al respecte. És un estudi que reforça la idea de la bretxa d'èxit, que és una idea que va aparèixer en uns estudis ja dels anys 70, també dels 80. Bé, eren uns estudis antics que analitzaven les interaccions entre les famílies, entre els pares i els seus fills, seccionaven algunes variables com el nivell socioeconòmic i feien unes prediccions. Bé, alguns d'aquests estudis antics, sobretot el primer, que ja l'he tret de la presentació, doncs era molt aclaridor, però tenia les seves limitacions tècniques. Per això us presento aquest, que us l'explicaré molt breument, perquè és molt més recent, és del 2017, com veieu, i és un estudi que metodològicament i tècnicament és impecable i que, per tant, ens serveix com una font molt sòlida. Aquest estudi, aquí teniu el títol, no el llegiré perquè el meu anglès és horrible, doncs tenia els següents objectius, oi? Elaborar una referència de qualitat de paraules adultes, vocalitzacions infantils i torns de conversa en infants de 2 a 48 mesos. Recordo que el que estem fent ara és buscar quins són aquests ingredients que fan possible el desenvolupament del llenguatge i això ho hem de buscar en els estudis que han estudiat justament això, el desenvolupament del llenguatge i l'estimulació lingüística i les interaccions familiars. Aquest estudi té un segon objectiu que és analitzar l'impacte socioeconòmic en aquestes interaccions perquè, com us deia, aquests primers estudis el que intentaven esbrinar era per què carai en alguns entorns, en alguns barris, districtes americans o el que fora, hi havia una població que semblava que estava condemnada al fracàs educatiu i una altra que que tenia l'èxit educatiu garantit i es veia venir que la cosa anava pel nivell socioeconòmic, llavors analitzaven tot plegat. Doncs anem a veure ràpidament aquest estudi. És molt interessant llegir i esbrinar què estaven buscant. Mireu, van trobar amb uns participants de 329 famílies, això no és poca cosa, són moltíssimes famílies, eren famílies monolingües d'anglès, infants sense problemes de desenvolupament, és a dir, buscaven famílies a les quals no poguéssim imputar altres variables amb les que jugaven i jo penso que les van trobar. Què buscaven? Buscaven, com he dit abans, paraules adultes. Això és molt important, perquè els estudis i qualsevol estudi que analitzi el desenvolupament del llenguatge i que vulgui avaluar l'impacte de les diferents variables, el que cerca són paraules adultes adreçades als infants. No busquen paraules dels germans petits, no busquen paraules dels companys de l'escola bressol, busquen paraules dels adults. I això és molt important perquè, com veurem, ja us ho aviso, és el primer ingredient que és necessari pel desenvolupament del llenguatge. Si els infants
no senten altres adults competents, perquè quan un infant és petit no és un competent lingüístic, els seus companys, els seus germans petitons no són el millor model lingüístic. Si els infants no tenen adults competents que els parlen, no desenvolupen llenguatge. I és per això que els estudis busquen aquestes paraules adultes. Quan els adults fan aquestes paraules, donen aquestes paraules adultes als infants típicament reaccionen amb vocalitzacions. Llavors, els estudis busquen justament aquestes vocalitzacions. I això, doncs, conseqüentment, dona un altre element que són els torns de conversa. De manera que aquest estudi, com la majoria d'estudis que analitzen el desenvolupament del llenguatge infantil, el que busquen és aquest partit de tenis. L'adult que li llença la pilota a l'infant amb una paraula, o dues o tres, i l'infant que torna la pilota amb unes vocalitzacions. Típicament els adults, encara que els infants no tinguin gaire intenció comunicativa, tornem aquestes vocalitzacions en forma de produccions lingüístiques enriquides i això és el que fan els torns de conversa. Aquest estudi us deia que era metodològicament impecable, bàsicament perquè, a diferència dels estudis primers, que ja no us he posat, que eren estudis en els quals els investigadors entraven a casa de les famílies amb unes càmeres immenses a analitzar les produccions i això condicionava una mica les produccions, aquest va fer servir el dispositiu Lena, que és un dispositiu molt que passa desapercebut, que es posa aquí amb un pitet, l'infant porta un dispositiu petitó en el seu body, en el pitet, a la samarreta, on sigui, els adults se n'obliden, s'activa, això grava, té un algoritme, envia les gravacions, són analitzades i tenim una anàlisi força objectiva i amb pocs condicionants. Bé, doncs aquest estudi, com ja es pot preveure, doncs acaba predient que els alumnes, els nens de nivell socioeconòmic més baix, produeixen menys vocalitzacions, participen en menys interaccions adult-nen i estan exposats a menys paraules diàries que no pas els seus companys amb nivell socioeconòmic més alt. La variabilitat, però, és alta. És a dir, aquest estudi també troba famílies de nivell socioeconòmic baix que tècnicament haurien d'estimular poc els seus fills, que sí que els estimulen, no? És a dir, no és un predictor absolutament taxatiu, però bé, és una variable. I aquest estudi doncs, acaba fent unes prediccions, diguem-ne, i ens trobem que els infants de nivell socioeconòmic elevat doncs, estan exposats a unes 3.000 paraules més al dia i això es tradueix en una bretxa extrapolada de 4 milions de paraules en 4 anys. Estudis anteriors parlaven de 30 milions de paraules, doncs no eren 30 milions, potser eren 4, potser eren 5, és igual, però la diferència és molt grossa. És a dir, el predictor que ens donava perquè els alumnes acabin tenint èxit escolar és el desenvolupament lingüístic i aquest desenvolupament lingüístic comença per l'estimulació a casa, concretament per com s'adrecen i amb quina quantitat s'adrecen els pares, els adults, els seus fills, els infants. I aquí teniu les relacions i ja veieu que aquí està dividit per nivell socioeconòmic. Al final, la correlació és que com més paraules diuen els adults als seus infants, aquests nens més vocalitzacions tornen als seus pares o als seus adults i més torns de conversa es generen. Sense això, sabem, és a dir, sense aquestes paraules adultes, no comença aquest partit de tenis lingüístic i sabem que no hi ha desenvolupament del llenguatge o és molt empobrit. I amb això hem trobat els primers 2 ingredients necessaris per desenvolupar el llenguatge, que són el primer, exposició lingüística de qualitat i per part de l'adult, és molt important dir-ho, perquè sí que és veritat que les interaccions entre iguals són molt positives, no direm el contrari, són positives, els alumnes, els companys han de parlar entre si, han de tenir companys, han de tenir espais d'interacció, però sense exposició de l'adult no hi ha desenvolupament lingüístic com a mínim de qualitat. Així que no tot pot ser treball en grup, no tot pot ser espai de coaprenentatge, ha d'haver-hi llenguatge dirigit per part d'un adult, si no, no ens estem basant en evidència almenys. Hi ha d'haver-hi interaccions de qualitat, serveix. Els principals ingredients pel desenvolupament del llenguatge són, doncs, exposició lingüística, ho sento per la repetició, de qualitat per part dels adults, interaccions de qualitat per part dels adults i després veureu per què és per part dels adults també, que també necessitem companys iguals, però
L'adult és un element de l'equació que no podem treure, després veureu per què. Ens falta el tercer ingredient. Quin seria el tercer ingredient que fa, diguem-ne, que és imprescindible pel desenvolupament del llenguatge oral? Doncs mireu, farem servir un altre estudi que metodològicament no és tan bo i que la seva mostra no és tan gran, però a mi m'agrada molt perquè és un estudi molt interessant que ens diu moltes coses amb molt poques pàgines. Mireu, tenim un estudi britànic que va avaluar 16 alumnes, eren poquets, de 3 anys, britànics, monolingües, de classe mitjana. Bé, el que no tenim aquí, no? Tots monolingües, de la mateixa... Bé, però havien d'aïllar variables. Aquests 16 alumnes van ser agrupats en dos grups. Un que li van dir mateixes històries i l'altre que es va dir diferents històries. El grup mateixes històries eren alumnes que eren exposats a un mateix conte a cada sessió. Ara no sé si ho vaig escriure bé o malament. La qüestió és que tenim un grup que sent un conte 3 vegades, el mateix conte 3 vegades. I l'altre grup que sent 3 contes diferents, un conte diferent a cada sessió, no 3 contes, aquí està mal escrit. Al final, però, com que és un estudi i aquests contes s'han escrit ad hoc per la situació, amb els suports visuals idèntics per tothom, aquests contes contenen un nombre de paraules, 8 o 9 paraules, que són noves, que són inventades, que són neologismes inventats, que són els que rastrejarem a l'estudi. Llavors, els investigadors volen saber si els alumnes incorporen aquestes paraules noves, que no han pogut sentir enlloc més perquè s'han inventat per aquests contes, si les incorporen millor quan les senten en un context repetitiu, una mica avorrit, diguem-ne, o si les incorporen millor en un context diversificat, amb contes diferents, amb contextos diferents. Llavors, per fer-ho, han fet el comptatge i tant el grup d'històries repetides com el grup d'històries noves senten les mateixes paraules al mateix número de paraules. És a dir, tant si agafem un nen com un nen de cada grup, al final han sentit el mateix número de vegades aquella paraula nova. Anem a veure quin grup va incorporar millor el vocabulari. Faríem una enquesta, però això és en diferit. Doncs, com podeu imaginar, tot i que jo l'altre dia vaig tenir la sort que em van convidar a la universitat per fer una xerrada i vaig exposar aquest mateix estudi i la majoria aclaparant d'alumnes de magisteri van dir que sospitaven que els infants aprenien millor les paraules noves en contextos innovadors i no repetitius, no. La qüestió és que a la primera visita els investigadors van trobar que els alumnes que havien sentit les paraules en contextos amb el mateix conte repetitiu havien incorporat millor les paraules. A la segona visita s'igualava una mica, però encara guanyaven els del context repetitiu. A la tercera visita, el grup de mateixes històries incorporava millor les paraules noves. I post-test, és a dir, un mes o 2 mesos després de l'experiment, el grup que havia sentit aquestes paraules en contextos repetitius, en el mateix conte, havia incorporat gairebé definitivament aquestes noves paraules molt millor que el grup que havia sentit les mateixes paraules, la mateixa quantitat de vegades en històries diferents. Per què és això? Per què la intuïció ens diu que és el contrari? La intuïció ens diu que és el contrari perquè no parem de sentir que la repetició és dolenta, que la memorització és dolenta, que... No, res d'això. La repetició és molt necessària, la memorització també, i això no implica destruir la creació, ni l'aprenentatge actiu, ni res d'això. Sembla ser, i aparentment, i és així, és de lògica evident, que els alumnes que senten un conte per primera vegada tenen uns recursos cognitius determinats. Llavors, han de fer servir aquests recursos cognitius per poder entendre el marc narratiu, per poder entendre qui són els protagonistes, qui són els personatges principals i els secundaris, quin és el nus, quin és el problema, com es resol, quines són aquestes paraules que no entenc i que no he sentit mai. Clar, la primera vegada que sentim un conte nou, tenim el cervell aplicant tots els recursos cognitius per entendre-ho tot. Si a la següent vegada tornem a activar un conte diferent, tots els recursos cognitius tornen a anar centrats a esbrinar quin és el protagonista, el clímax i tota la pesca. Si repetim el conte, si fem el mateix conte, els recursos cognitius s'alliberen i podem fer servir
la nostra cognició, aquests recursos, per estar atents a les paraules noves, perquè ja coneixem el personatge, ja sabem què passarà, coneixem la trama, la podem intuir, perquè la podem recordar, i aquella paraula que no havíem sentit mai, l'última vegada que vam sentir aquest conte, ara sí que podem activar els recursos cognitius per establir inferències i per poder esbrinar de què van. Sigui com sigui, la repetició de la tasca permet l'automatització de processos i això facilita l'aprenentatge en general. Allibera recursos per nous aprenentatges. Així doncs, ja sabeu quin és el tercer ingredient pel desenvolupament del llenguatge, la repetició. Així, sabem que necessitem molta exposició lingüística per part d'un adult de qualitat, necessitem interaccions de qualitat entre adult i infants, a més que també en necessitem entre companys, i molta repetició. I la repetició, jo ara aquí us l'he posat de context, us he parlat de la repetició de la tasca, però la repetició també és important en si de la paraula, perquè com veieu, aquest estudi ja preveia que els infants havien de sentir aquestes paraules noves moltes vegades. Així que la repetició té dues branques. La repetició de la mateixa paraula, és a dir, els alumnes han d'estar exposats a les mateixes paraules, converses, rutines lingüístiques diverses vegades en el mateix context. És a dir, no podem anar innovant cada dia la proposta, no podem preparar cada dia activitats innovadores perquè aquella ja l'hem cremat. No, hem d'ajudar els alumnes a incorporar les activitats, a conèixer aquests marcs automatitzables per poder incorporar nous aprenentatges. Darreres consideracions, perquè abans de continuar i d'entrar en propostes didàctiques, doncs hem de tenir en compte altres aspectes. Tenim tres elements: el soroll ambient, la higiene nasal i vocal i la salut auditiva. Comencem pel soroll ambient. El soroll ambient és el gran enemic del desenvolupament del llenguatge. I, malauradament, cada cop està més de moda entre les escoles les comissions d'estètica i aquestes propostes alliberadores de parets i que traiem els murals i que tot sigui molt zen. Potser està bé. Hem de valorar fins a quin punt, no? Perquè també els alumnes necessiten suports visuals, als alumnes els pot anar bé tenir algun recurs a la paret, però realment el que més mal fa a l'aprenentatge no és el soroll visual, sinó el soroll de debò, el soroll auditiu. D'això hi ha estudis a patades. Jo us en poso un aquí, que ja el podreu llegir, jo en parlaré molt per sobre. És un estudi molt vell i que segurament metodològicament és millorable. Hi ha molts estudis que parlen de l'impacte del soroll en l'aprenentatge, però també en la productivitat, en el món de l'empresa. Hi ha molts estudis que parlen del soroll. Aquest us el poso perquè és divertit, perquè és d'escola i perquè és dels anys 70. I ara, quan veureu les mesures, al·lucinareu, perquè pensarem, estem al 2026 i al 1974 ja hi havia investigadors que sospitaven que segons quins decibels eren nocius. Ja estem al 2026, no sé si abans he dit 24, i tenim molt més soroll del que analitzaven en aquest estudi. Mireu, aquest estudi se centra a Manhattan, ja sabeu, als Estats Units, on fan la majoria d'estudis, malauradament, a veure si ens posem les piles per aquí. I el seu objectiu era, com he dit, analitzar, relacionar, de fet, el soroll d'alta intensitat amb el rendiment acadèmic. Ubicaven l'estudi en una escola de Manhattan, una escola que tenia una via del tren d'aquestes que passen pel carrer, o del metro, que no és subterrani, que cada 4 minuts i mig, com veieu aquí, passava per la classe i el soroll arribava a uns 89 decibels. 89 decibels és molt, però avui en dia és massa normal. Jo cada cop que faig observacions a les escoles porto amb el telèfon mòbil, et pots posar un decibelòmetre, que no és la mesura més acurada, perquè no és un decibelòmetre de cabina audioprotètica, però és un indicador. I hem arribat a veure els 85 i els 89 decibels en una aula quan tenim tots els nens fent campant o fent plàstica tots junts i tothom pot parlar. Llavors, de fet, és un soroll, és una intensitat habitual quan tenim
3 classes juntes fent el que sigui, lliure circulació o racons tots junts, aquesta cosa que fem que agrupem els alumnes i els subdividim i fem tot el cicle, una activitat intercicle, i a més hi ha mobilitat i és habitual. Quan tenim molts alumnes corrent i parlant en un espai reduït, arribem a aquest soroll. Doncs mesuraven això i analitzaven. I bé, ja us faig l'espoiler que al final, analitzaven, com veieu aquí, el grup sorollós i el grup tranquil, perquè no us ho he dit, però aquesta escola tenia una línia educativa que estava protegida del soroll perquè les seves finestres no tocaven el lateral per on passaven els trens i, en canvi, tenien una línia educativa que sempre estaven, les seves aules sempre estaven a la part de la finestra del tren i, per tant, era la línia afectada, el grup sorollós. Van fer les seves anàlisis i al final tenien que, efectivament, teníem retards d'entre un grup a l'altre de 3 a 4 mesos o fins a 11 mesos. Tenir el nas tapat no ens ajuda a desenvolupar el llenguatge oral. Tenir el nas tapat ens aboca a respirar amb la boca oberta. I també hi ha desenes d'estudis que relacionen la respiració oral amb el fracàs educatiu, amb les dificultats de llenguatge, amb moltes dificultats. Els alumnes han de respirar amb la boca tancada i han de poder respirar pel nas. Un alumne que no pot respirar bé no pot parlar bé. I un alumne que no pot parlar bé s'està donant retroalimentació lingüística defectuosa, si m'ho permeteu dir així, i això té una afectació negativa en el seu component fonològic. I en el moment de desenvolupament hem d'estar en les millors condicions. Això seria com, jo què sé, jugar a futbol amb unes bambes sense tacos i una pilota quadrada, no sé com dir-ho, tampoc soc gaire fan del futbol, però necessitem les millors condicions. El soroll ambient, és a dir, el no soroll ambient, una bona higiene nasal vocal i la salut auditiva. Avui en dia la salut auditiva no ens ha de preocupar gaire perquè les pèrdues auditives, la majoria es detecten als hospitals i ja sabeu que tot va molt bé, però de vegades, justament quan no tenim una bona higiene nasal i vocal, quan tenim moltes otitis o de vegades alguna petita pèrdua es pot escapar, els mestres hem d'estar una mica atents als alumnes i quan un alumne pregunta què moltes vegades, hem d'estar atents a indicadors, tenim algunes proves que es poden passar a l'aula, que van fer unes companyes del CREDA del Vallès ja fa uns anys, podeu contactar amb el CREDA per demanar ajuda, però hem d'estar atents i ens hem d'assegurar que tot funciona. És a dir, tenim els ingredients, exposició lingüística per part de l'adult de qualitat, interaccions amb l'adult de qualitat, repetició i aquestes consideracions. Cuidem el soroll ambient, cuidem l'espai, cuidem el nas, la boca i l'orella i tinguem-ho tot a punt. Analitzem i actuem. Molt bé, doncs ara som en aquella que ahir, o som després d'aquella que ahir, o som quan sigui, perquè la missió que tenim és que amb aquesta APA ens adonem que si a la nostra escola o a l'escola que anem a assessorar o on sigui, el llenguatge oral no està anant bé, hem d'aplicar algun canvi. El primer que hem de fer és analitzar tenint en compte aquestes consideracions. No vinc aquí a carregar-me res, però cada cop és més freqüent i dominant que els horaris infantils siguin plens de tot això que veieu aquí. Tot això que veieu aquí potser té alguna aplicació pràctica positiva per a algun aprenentatge, però no garanteix exposició, no garanteix interacció i no garanteix repetició. Els alumnes que estan fent microespais, racons, projectes, experimentació, estic parlant d'infantil, perquè els projectes, quan un alumne ja té unes capacitats desenvolupades i uns coneixements per aplicar, doncs és una situació diferent, però els alumnes d'infantil que encara arriben amb una motxilla molt buida no tenen aquestes coses per aplicar. Bé, no m'extendré aquí. El que és absolutament evident és que totes aquestes situacions no és la situació d'una mestra que està explicant un conte, per exemple. No és la d'una mestra que està gestionant converses, perquè estem donant molta autonomia i molta autosuficiència als alumnes, que pot anar bé per desenvolupar algunes competències o capacitats, però no per la lingüística, perquè no hi ha exposició lingüística per part de l'adult, no hi ha interacció tampoc per part de l'adult i no hi ha repetició perquè, a més, anem movent el cul cada dia perquè cada dia sigui diferent. Doncs el que haurem de fer és analitzar els horaris. Llavors tindrem horaris d'aquest tipus perquè avui en dia els horaris de tot el país infantil són així. Hàbits d'entrada, educars, contes, cercle restauratiu, ambients, consciència fonològica, ludoteca, situació d'aprenentatge, però hi ha moltes coses i any rere any canvien els noms, però jo si em poso en moda
intervenció, aquí hem de fer un canvi radical, jo diria que tot això no garanteix l'estimulació del llenguatge. Ens hem de carregar tot això? No, no ens hem de carregar tot això, simplement hem de reconèixer que en un horari amb aquests noms, i potser m'equivoco, doncs el dilluns només durant el conte podem preveure una exposició lingüística de qualitat que generi potser amb sort una mica d'interacció, no sé si repetició. El dimarts no sé jo si els cercles restauratius realment ho aporten, potser sí, segons com ho gestioni l'escola, un cercle pot ser un espai de conversa en la qual hi ha interacció i exposició, però ho poso a mitges perquè depèn com es faci, potser no. La consciència fonològica la salvo, tot i que hem d'anar molt en compte perquè venedors de fum de consciència fonològica n'hi ha molts i a Instagram hem arribat a veure materials de consciència fonològica sobre la H. Doncs, bueno, hem d'anar alerta. Anglès, òbviament, també, però la resta, si ens posem molt filiprims, que ens hi hem de posar perquè la nostra missió és millorar els resultats acadèmics del país i millorar la competència oral, doncs hem de dir no, amb un horari així, que és el de la majoria d'escoles, no funcionem perquè no garantim aquests ingredients. Llavors, les nostres propostes és trobar en aquests horaris, no cal que ho remenem tot, no cal que ens posem a dir suprimiu tot el que feu, no. Cada dia, mirem que cada dia hi hagi un parell de sessions en les quals es pugui garantir l'exposició, la interacció i la repetició, d'acord? Aquí teniu una llista de verificació que podreu revisar, és una mica extensa, però ens pot ajudar, perquè de vegades pot haver-hi dubtes de dir no, jo als meus racons parlo amb els alumnes. Bé, doncs agafem aquesta llista de verificació i analitzem-la i no hi ha uns resultats quantificats, és a dir, són orientatius, però ens ajuden a analitzar, perquè potser sí, potser jo he de dir que amb aquests racons, perquè en tinc uns al cap, els alumnes només campen sols, però potser a la teva escola els racons són més dirigits i llavors analitzem la llista de verificació, no ens convertim en derivants de res i analitzem cada proposta, que hi ha escoles que fan propostes que tenen aquests noms i sí que garanteixen tot això, així que analitzem-ho i no matem el nom per la cosa només. I proposem. Ara hem de proposar a l'escola que incorporem mesures universals, en primer lloc, on es garanteixi tota aquesta estimulació. Abans de començar, soc l'amo dels preàmbuls i de les preliminars perquè no acabo d'entrar mai en matèria, però això és molt important. Hem de recuperar aquest llibre, l'ús del llenguatge a l'escola, tot i que sigui dels 90. Els mecanismes neurobiològics del desenvolupament del llenguatge no han canviat, aquí estan explicats, són vigents i, per tant, hem de recuperar aquest llibre. Aquest llibre ens explica aquestes estratègies d'interacció verbal, que jo us resumiré molt fàcilment, perquè de fet no cal aprendre-se-les totes, només cal aprendre què és el que hi ha al darrere d'aquestes estratègies d'interacció verbal. Aquest llibre de l'ús del llenguatge a l'escola es basa en molts altres llibres també que parlen sobre el desenvolupament del llenguatge i el que fan és analitzar les relacions naturals entre les famílies i els seus fills pel que fa al desenvolupament del llenguatge i transferir-ho, convertir-ho en estratègies d'intervenció. Perquè allò que ens funciona de manera natural en l'entorn natural ho hauríem de poder aprofitar pels entorns formals o artificials com podria ser l'escola. Llavors, aquestes propostes de les estratègies d'interacció verbal parteixen d'aquí i parteixen d'aquell partit de tenis que us deia de l'intercanvi lingüístic. En què consisteixen? Doncs consisteixen que l'adult, sigui la mare o el pare o sigui la mestra, doncs li diu alguna cosa a l'alumne, li llença la pilota, li fa una pregunta, i què has portat avui per esmorzar? I la criatura, dir 3 o dir 4 o del que sigui, respon. Cada criatura respon al seu nivell. Hi ha alumnes que estan al nivell que els toca evolutivament i n'hi ha que no, n'hi ha que estan per sota, que són segurament els que ens preocupen, n'hi ha que estan per sobre. L'alumne que està per sobre ens dirà, doncs he portat un entrepà de fuet. Perfecte, i la mestra dirà, que bo, me l'ensenyes, i seguiran parlant. I el que està per sota dirà, Papi Pau. I la mestra, amb una mica de sort, farà així amb l'ull i veurà que porta un bollicao, que imagino que ja no existeixen, però m'ha vingut al cap, i farà una sobreinterpretació. I li dirà, has portat un bollicao, i seguiran parlant. Llavors, la gràcia d'aquestes estratègies és que el mestre, la mestra, la mama, qui sigui, llança la pilota a l'alumne i li dona exposició lingüística. Què has portat per esmorzar? Li estem regalant paraules, li estem regalant sintagmes, li estem regalant una oració interrogativa, li estem donant estimulació. I l'alumne
torna i ens torna la pilota. Mira, com que aquest alumne encara no sap jugar gaire, aquest tenis lingüístic ens diu coquicao. No passa res, perquè la mestra li torna una producció ajustada al seu nivell de dificultat, perquè li torna millorada. Li tornem la pilota millorada i li diem, has portat un bollicao. I ja li estic posant un verb, li estic posant un sintagma nominal, li estic posant un determinant, sí? Llavors, les estratègies d'interacció verbal que només es poden donar quan hi ha interacció de qualitat amb l'adult, i és per això que la dels infants entre companys aquí no ens interessa, per positiva que sigui, aquí no ens interessa perquè els companys mai faran això conscientment. En canvi, els adults sí, perquè estan per sobre, lingüísticament, i es poden ajustar cap avall al nivell adequat. Llavors, diguem-li sobreinterpretació, diguem-li expressió, diguem-li expansió, diguem-li reformulació, al final és quan la mestra està parlant amb els infants, pot regular la seva conversa per tornar aquesta pilota de qualitat i donar-li una estimulació a mida de qualitat que empeny l'alumne en el seu desenvolupament lingüístic el pas que necessita, perquè si li donem massa qualitat potser és massa. Llavors, amb aquestes estratègies ens ajustem perfectament al llenguatge de cada alumne. I això ho dic perquè, sigui l'activitat que sigui, les mestres hem de fer això. I hem de provocar situacions d'aprenentatge, propostes didàctiques on puguem fer això. Quan tenim els nens corretejant pels passadissos o per les aules sense una direccionalitat, sense dirigir l'activitat als adults, no ho podem fer. Llavors, hem de preveure, no cal que totes les hores siguin dirigides, no cal que totes, però hem de preveure que 2, 3 franges al dia hauríem de poder garantir això. Com ho podem fer? Doncs amb la lectura dialògica, per exemple. Què millor que llegir contes als nostres alumnes? La lectura dialògica és un mètode gratuït que està explicat, podeu buscar molta informació per internet, a mi m'agrada molt i és superaplicable. La lectura dialògica consisteix, no us ho puc explicar aquí, però us deixaré això per si voleu buscar informació, consisteix en un mètode que explica el mateix conte durant diverses sessions. Ja veieu que estem satisfent el principi de l'exposició lingüística perquè aquest conte és llegit oralment, estem satisfent el principi de la repetició perquè el repetim diverses vegades, tot i que exactament no l'expliquem cada vegada, sinó que el fem servir i en parlem. Això és tenir un referent comú. I encara no satisfem les interaccions? Sí, perquè com veieu es diu lectura dialògica i vol dir que hi ha un diàleg. Llavors és tot un sistema que consisteix el primer dia a presentar el llibre, ensenyar la coberta, la contracoberta, parlar de les il·lustracions i explicar el conte sencer. Això és essencial. Per favor, a les escoles hem d'explicar els contes d'una tirada. No ho podem fer per fascicles perquè la memòria dels nostres nens no treballa igual. Doncs l'hem d'explicar sencer. I després hi ha una sessió per fer preguntes d'etiquetatge, de posar noms. No us ho puc explicar tot aquí perquè no hi ha espai, però tiro enrere. Aquesta lectura dialògica incorpora el cicle d'estratègies PEER, que és estratègies d'ús de llenguatge. Mireu, prompt, la mestra pregunta una cosa sobre el llibre. L'alumne que contesta. La mestra avalua aquesta resposta de l'alumne i pensa una proposta i l'expandeix, l'estratègia, i després la fa repetir a tothom. Després valora i, a més, la fa aplicar. Bé, us recomano que busqueu informació, però la proposta de fem lectures seqüenciades, que en parlem, que treballem de cada conte, després fem alguna activitat d'aquell conte, és a dir, que puguem remenar les paraules, que per cada conte llistem 7 o 8 paraules i les tinguem preparades i que vulguem treballar aquelles paraules és segurament la proposta més enriquidora que podem fer. No entro ja en el benefici també narratiu, de tipologia textual, però bé, ja ho sabeu, llegir contes en si és molt bona idea. Si a més es pot estructurar, millor. Més propostes didàctiques, activitats tipus daus d'històries, que es pot fer amb cartes, es pot fer amb daus, segur que heu vist les Storycups alguna vegada. Són propostes molt enriquidores, però perquè funcionin ho hem de fer bé, perquè tots hem vist en algun moment les Storycups fet servir d'una manera que no tocava, o fet servir individualment, perquè funcioni, doncs ha d'haver-hi un mestre que piloti, ha d'haver-hi un adult pilotant, ha d'haver-hi un adult que faci les preguntes, perquè si no hi ha aquest mestre no hi ha aquesta interacció verbal, no hi ha aquesta pregunta, no hi ha aquesta avaluació, no hi ha aquesta resposta enriquida.
Després, ha de ser una història compartida, no pot ser que fem 6 històries diferents, perquè el que hem de fer també és parlar amb els alumnes i que els alumnes parlin entre ells i que construeixin una mateixa història. Bé, sigui com sigui, són propostes en les quals aquí ja no expliquem un conte, sinó que elaborem una història entre tots i això ens dona una conversa superenriquida. No cal dir que això és una activitat fenomenal per ser traslladada a edats més més cap a I5 primer, a la llengua escrita. Això ho podem treballar a nivell I4, I5, per treballar llengua oral i després també ho podem fer servir per treballar la llengua escrita naturalment. Les assemblees, no cal que ho digui, les assemblees i les rutines matinals són interessantíssimes i són un moment fenomenal per poder fer això, per poder aplicar estratègies i per poder parlar amb els alumnes i per poder donar-los aquesta exposició lingüística. Problemes, ja el sabeu, les ràtios. Una assemblea de 22 alumnes, doncs difícilment podrem arribar a tothom. Una assemblea de 22 alumnes difícilment parlarà qui volem que parli, parlarà segurament el qui sempre parla. Les assemblees les hem de preparar, hem de saber de què parlem. Hem d'intentar tenir un tema contextualitzat i que tothom hi arribi. Hem d'evitar el moment que hem fet aquest cap de setmana, perquè el cap de setmana és interessant, però hi ha alumnes al nostre país que no tenen cap de setmana, o hi ha alumnes que simplement no tenen la capacitat cognitiva de respondre a què vaig fer a una cosa que no recordo perquè ja fa un dia o dos, tu no hi eres, com t'ho explico, i llavors si com a adults no sabem de què està parlant un nen, no podrem transformar el quicau en bollicau, perquè no ho sabrem. Llavors, hem d'aportar sempre, a l'escola passen moltes coses, les dominem tots, tothom té el coneixement compartit i, per tant, les assemblees haurien d'anar al voltant de fets que hagin passat a l'escola, que passaran a l'escola, així podem tafanejar també amb el futur, amb el passat, amb el present i, sobretot, el mestre ha de tenir aquest paper de gestor de la conversa i d'administrador de la paraula. Vaig ràpid, que crec que ja vaig malament de temps. El joc simbòlic. El joc simbòlic és meravellós, ho sap tothom, el joc simbòlic és un estimulador de la intel·ligència, del simbolisme. Ja sabeu que perquè hi hagi llenguatge cal capacitat simbòlica. Si estimulem aquesta capacitat simbòlica, estimulem el llenguatge. El joc simbòlic és interessantíssim, però s'ha de fer bé. Mireu, us ensenyo un estudi molt ràpidament que justament avaluava l'impacte del joc simbòlic en el llenguatge. Mireu, la metodologia d'aquest estudi el teniu enllaçat, com l'altre era que van analitzar 54 diades cuidador-infant que feien un estudi longitudinal en 2 etapes, durant 18 mesos i 24 mesos. A cada sessió, aquesta diada comunicativa, un infant i un cuidador o una cuidadora, feien 20 minuts de sessió i feien 10 minuts de joc simbòlic i 10 minuts de joc funcional. El joc simbòlic ja sabeu què és, doncs amb culleretes i fem veure que estem al restaurant o el que sigui, i el joc funcional és aquest joc una miqueta més físic, de muntar peces, de moure cotxes, el mecànic, més funcional. Què avaluaven? Avaluaven el mateix que tots. Torns de conversa. Quantes converses hi havia entre cuidador i infant? Llenguatge dirigit als infants. Mireu, estaven avaluant quantes paraules adreçaven els cuidadors als alumnes. Quantes converses, quantes frases, com eren aquestes frases, la complexitat gramatical, la llargària de l'oració que es produïa en cada situació, la competència lingüística a través d'una bateria. Quins van ser els resultats? Doncs no us sorprendran. Durant el joc simbòlic hi havia més torns de conversa. Durant el joc simbòlic hi havia aquesta interacció enriquida, doncs n'hi havia més converses. Durant el joc simbòlic hi havia més enunciats declaratius, més imperatius. Això sí, això no, posa això aquí, posa això allà. En canvi, durant el joc simbòlic hi havia més negociació lingüística, hi havia més consens lingüístic, hi havia més riquesa lingüística. Durant els espais de joc simbòlic, els alumnes eren exposats a converses més enriquides, més complexes, més profundes, que no pas durant el joc funcional. Conclusions? Ja ho veieu, el joc simbòlic sí. Pregunta. En els racons de joc simbòlic que agrupem 3 classes d'un mateix nivell o de 2 cicles o del que sigui, on tenim diversos racons, hi ha algun adult que pugui garantir això?
Si la resposta és no, el que estem fent és que els alumnes que ja tenen un bon llenguatge sí que puguin fer joc simbòlic perquè se'n surten solets. Els alumnes que no tenen un bon llenguatge i que són els que s'haurien de beneficiar d'aquesta proposta converteixin el joc simbòlic en joc funcional i toquin el tambor amb la cullera i la forquilla del joc simbòlic del restaurant. Així que perquè aquest joc simbòlic serveixi, algun adult, mestre, la tutora, la Messi, qui sigui, hauria de passar pels jocs simbòlics, pels racons i fer aquest modelatge, fer aquest acompanyament, hauríem de preparar suports visuals, potser algunes paraules escrites, però sobretot la presència. Si la mestra no hi és, això es converteix en, no podem dir que és joc simbòlic, seria joc funcional. I el joc funcional ja veiem que no és tan bo com el joc simbòlic, d'acord? Propostes didàctiques n'hi ha a patades, però el que hem de tenir en compte són aquests elements transversals, perquè també quan siguem a una escola estic segur que podem aprofitar molt bona part de les propostes que fa cada escola. Només les haurem de redirigir una miqueta i assegurar-nos que a cada proposta hi hagi un adult competent que garanteixi l'exposició lingüística de qualitat, és a dir, que parli als alumnes, que provoqui interaccions de qualitat i que, per tant, faci preguntes als alumnes i deixi espai perquè els alumnes contestin i expliquin i que amb aquestes contestes el mestre pugui tornar-les de qualitat, tornar aquesta interacció verbal, aquestes expansions de qualitat. Que el mestre gestioni la conversa, no pot ser que parli sempre el mateix, no pot ser que tothom parli alhora, perquè llavors no sentim què es diu. Hem de fer gestió de la conversa i hem de fer intervenció educativa. Els alumnes no són fruits que maduren sols en un arbre. No és ja madurarà, ja hi arribarà. No, la nostra feina com a educadors i com a mestres és empènyer-los cap a aquest procés, perquè per això venen a escola. Un espai tranquil amb poc soroll ambient. Per favor, hem d'aconseguir que aquests espais d'interacció lingüística i d'exposició lingüística siguin les millors condicions. Suprimim aquest metro de 90 decibels i si no és el metro, suprimim l'activitat del costat que no ens deixa avançar. Fem el que sigui perquè es pugui gaudir tranquil·lament i no ens estressem. I un agrupament estratègic d'alumnes. A què ens referim amb els agrupaments? Hi ha milers de maneres de fer agrupaments i molts són bons. I no hem de ser talibans, com dèiem abans. Els agrupaments heterogenis en moltes situacions són boníssims perquè aporten molta riquesa, perquè ja sabeu que quan tenim agrupaments relativament heterogenis doncs ens donen moltes zones de desenvolupament proper i això és eficaç. Per llenguatge, quan els alumnes tenen dificultats de llenguatge, potser no és la millor situació. Us ensenyo un estudi que és màgic, que és un estudi del 2022, és recent, i va ser un assaig a gran escala, afectava 686 alumnes de 5-6 anys de 28 aules de districtes escolars diferents als Estats Units. Per tant, un estudi que abastava una mostra immensa. Aquest estudi analitza l'impacte d'uns materials educatius que es diu StoryChunks, que és un material que són una mena de vinyetes, unes seqüències narratives que són per treballar les habilitats narratives i la llengua oral. I l'analitza a dos nivells. El nivell 1, que és el que nosaltres diríem mesures universals, i el nivell 2, que serien mesures i suports addicionals, que és el que podem fer a les escoles perfectament. El nivell 1 anava adreçat, com veieu, a tots els alumnes i constava de 15 a 20 minuts al dia, 2 cops per setmana, és a dir, en aquell horari que hem començat a suprimir coses en vermell, les hem de canviar per això. I si no tenim les StoryChunks no passa res, fem històries amb un altre material. 15 a 20 minuts al dia, unes renarracions d'històries. I aquí això ho feien els mestres en modelatge per part de les logopedes. Demaneu-nos ajuda als CREDA i us ajudarem a fer això. Encantats de la vida, ho estem fent en algun lloc. Molt bé, el nivell 2 és l'addicional. Els investigadors analitzaven amb una bateria de llenguatge prèviament tots els alumnes, a més, analitzaven els alumnes que tenien PI, no es diu PI als Estats Units, però és aquest programa d'educació individualitzat de llenguatge, o sigui, els que ja tenien sospita que tenien dificultats de llenguatge, i fèiem l'avaluació inicial i final. Llavors, els alumnes que després d'un mes d'aquestes pràctiques a dins de l'aula universals no havien avançat, passaven al grup 2, al grup de mesures addicionals. Van ser 49 i, què consistia això? Doncs consistia en exactament el mateix material, StoryChunks, habilitats narratives, dut a terme per una logopeda, però és igual, ho pot fer una mestra igualment. La gràcia era que era en grup reduït, llavors era en grup de 3-4 alumnes, no recordo ara si era 3, 4 o 15, però era grup reduït, eren aquests alumnes que no havien progressat
en aquest cas seria un petit grup homogeni, que aquí té un element protector, perquè aquests alumnes el que tenen sobretot és que quan estan en un grup on hi ha alumnes molt més competents, inhibeixen, perquè ja parlen ells, jo no parlo, tinc vergonya, en canvi en un grup reduït estan protegits, se senten tots més igual i tendeixen a produir més i a interactuar més. Doncs durant 10 setmanes aquesta intervenció s'afegia a la universal, no suprimim la universal, afegim, els suports no es treuen, els suports s'encavalquen, per tant aquests alumnes participaven d'aquestes situacions d'aula amb tot el grup i a més, 2 cops per setmana en un altre moment feien un quart d'hora, és molt poc, 20 minuts al dia, amb un grup més homogeni, protector, diguem-ne, i ho feien les logopedes. I el grup control doncs, eren alumnes que no feien aquesta activitat, feien el business as usual, el que feien a l'aula. Resultats, doncs ja us ho dic jo, que el nivell, o sigui, els grups que van seguir el tractament van tenir puntuacions significativament més altes. Per tant, intervenir 2 cops a la setmana durant 15-20 minuts amb tota l'aula amb habilitats narratives té un impacte molt positiu. Què passa amb els alumnes en risc? És a dir, els alumnes que tenien baixos resultats i no van progressar amb les mesures universals. Doncs mireu que els del nivell 2, és a dir, els que van rebre el suport addicional, van obtenir puntuacions significativament més altes que els alumnes de risc aparellats, és a dir, els alumnes que partien de la mateixa situació però que no van rebre el tractament, li diuen tractament, ja és intervenció educativa, aquests no van progressar i aquests sí. No va haver-hi diferència significativa en l'escriptura narrativa. No és el que avaluàvem, l'escriptura. Mireu, això és màgic. Alumnes de nivell 2 versus el rendiment. És a dir, els alumnes que partien d'una situació de desavantatge, d'un pi de llengua, que diríem aquí segons com, comparats amb els alumnes que tenien nivells bons de llenguatge però que no van participar a l'estudi, els que partien d'un pi de llengua que sí que van participar en aquesta intervenció educativa es van equiparar, o gairebé equiparat. Veieu, en comparació més rigorosa amb els d'alt rendiment, els alumnes que van rebre la intervenció de nivell 2 van obtenir puntuacions de renarració significativament més altes. I els alumnes de risc que van rebre el nivell 2, negreta, ja no van tenir puntuacions significativament més baixes. O sigui, si a l'escola planifiquem 2 sessions per tota l'aula, ben planificades, estructurades, sistemàtiques, en què la mestra explica unes narracions i les fa reexplicar als seus companys, i pels alumnes que no progressen ho fem amb una intensitat major, ja no cal demanar creda, perquè aquests alumnes milloren. Caldrà demanar creda pels que amb això no milloren, però és màgic. Tenim més estudis, aquest és català, no hi entro, aquest feia nivell universal i nivell intensiu, i diguem-ne que els resultats són els mateixos. És a dir, la intervenció planificada, sistemàtica dins de l'aula aporta guanys. I fora de l'aula ordinària també pels alumnes que no progressa, especialment en la part formal. Sigui com sigui, que ja m'he passat de temps, recordatoris per acabar. Si volem promoure el desenvolupament del llenguatge, els adults hem de parlar als alumnes, no ens ha de fer por. Si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. I hem de parlar molt i hem de provocar interaccions comunicatives. Els alumnes també hem de fer parlar els alumnes entre ells, evidentment. Una cosa no treu l'altra. Els alumnes han de parlar amb els seus iguals, hem de tenir converses i nosaltres hem d'afavorir aquestes converses i hem d'interferir i intervenir perquè aquestes converses entre iguals també siguin profitoses, no siguin tòxiques i siguin qualitatives per tothom. Els adults hem de modelar, hem de fer de model lingüístic i hem de fer aquest intercanvi de qualitat. Jo et dic, et faig una pregunta, tu respons com pots, jo te la torno millor. Això és el millor modelatge que podem fer. Els adults hem de posar paraules i llenguatge a les activitats, fins i tot quan els alumnes fan joc funcional o campen o fan alguna activitat que ens sembla menys estimuladora, els mestres, a poc que puguem, hem d'anar per allà i hem d'anar posant llenguatge, hem d'anar donant les paraules que els alumnes necessiten. Els hem de protegir del soroll i de les distraccions, però sobretot del soroll ambient, perquè és molt nociu. Hem de facilitar l'aprenentatge amb la repetició, no hem de tenir por a la repetició. La repetició és bona perquè ajuda, com dèiem, a automatitzar, a reduir recursos cognitius i millora l'aprenentatge. I hem d'evitar la sobreinnovació, hem d'evitar que cada dia sigui un dia absolutament nou, perquè els nens petits gaudeixen la repetició. Les meves filles em demanaven el mateix conte, el mateix capítol d'una sèrie que es deia Bali, la mateixa cançó. Els nens petits demanen repetir perquè gaudeixen dominant el context. Evidentment, no hem de repetir-ho tot, no ens hem de fer avorrits, però no hem de tenir por als entorns
diguem-ne, estructurats que permeten l'automatització de l'aprenentatge. Perquè els alumnes aprenguin, els adults hem d'intervenir. Jo crec que ja s'ha acabat aquesta etapa que hem de deixar els alumnes fer sense fer res més perquè hem arribat on hem arribat. I una cosa no treu l'altra, no cal que anem amb la llei del pèndol, podem trobar un punt mig i podem donar espais perquè els alumnes es puguin desenvolupar, puguin estar amb els seus companys, puguin fer també una mica d'autoaprenentatge, però no hem de suprimir la intervenció educativa, perquè si eliminem la intervenció educativa, suprimim el primer ingredient necessari pel desenvolupament del llenguatge, que és l'estimulació lingüística, l'exposició de qualitat. Dit això, he acabat, em sap greu, m'he passat de temps. Alguna pregunta? Ah, no, que és en diferit.